El que estem fent avui és tancar un projecte que ha tingut 3 anys de durada i el projecte s'ha focalitzat en l'anàlisi dels conflictes polítics a l'estat espanyol en relació a la seva construcció mediàtica. Va començar el 2010 i es va demanar perquè el context polític i mediàtic estava escalfant molt en aquell moment, fa 3 anys. L'expectativa era que el context s'escalfés més, i la qual cosa ha estat així. Un dels casos que vam analitzar va ser les declaracions de José María Aznar i José Luis Rodríguez Zapatero sobre l'estat de les autonomies, i altres casos que hem estudiat, per exemple, el cas dels papers de Salamanca, o també la prohibició dels toros a Catalunya, que també va ser, al cap i a la fi, és una qüestió cultural, o si es vol, social, que va esdevenir ràpidament una qüestió de caràcter polític identitari. Per això hi ha un llibre que és interessant d'esmentar, que és La mediatització del conflicte polític, i que resumeix bastant tots aquests casos. És a dir, és un llibre que és una de les parts importants de resultats. Aquesta recerca té una dimensió internacional importantíssima. Han col·laborat en el projecte investigadors de Bèlgica, França i la Gran Bretanya, concretament Escòcia. La meva participació la vaig fer amb un col·lega que viu a Escòcia, és espanyol, però viu a Escòcia, i vam fer un estudi de la manera com els mitjans de comunicació, sobretot la premsa, a Espanya cobreix la premsa en llengua espanyola i també la premsa catalana, com cobreix els partits de la selecció de futbol, entre cometes, nacional de Catalunya. I vam fer un estudi molt detallat, la cobertura als diaris de Madrid i també de Barcelona. En totes aquestes rutines i formes de treballar dels periodistes hi ha, evidentment, una tasca professional en què en periodisme sempre busquem, o s'hauria de buscar, una certa imparcialitat i, evidentment, un distanciament en els fets polítics. La realitat, com qualsevol ciutadà pot observar quan llegeix els diaris, si veu la televisió o escolta la ràdio, és que sovint els mitjans de comunicació prenen actituds ideològiques molt marcades. Pensem que és fonamental de cara a mantenir, diguem, una democràcia sanejada, que el periodisme faci un esforç en mantenir un cert distanciament, una certa, diguem, actitud professional que considerem que s'està malmetent justament per les fortes relacions que hi ha entre la política i la professió periodística.